Com vulgui. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, demanar disculpes per aquest petit retard que hem tingut. Vull saludar, en primer lloc, evidentment, el vicepresident del govern i a la consellera, aquí presents, delegat del govern, diputats. Sé que també des de casa hi sou el rector de la Universitat de Lleida, el director de l'IRTA i diferents institucions acadèmiques i investigadores. També una salutació a tots, al president de la Cambra de Comerç. Una especial menció a la delegada del govern a Brussel·les, a la Meritxell, que tot seguit la podrem deixar parlar, una abraçada molt forta, al president de la Federació de Cooperatives, al president de la Comunitat de Regants dels Canals d'Urgell, a tots els presidents dels Consells Comarcals que també ens acompanyen, diputats, diputades i la resta de persones que han tingut a bé avui d'estar aquí amb nosaltres, en un dia que per nosaltres, per la Diputació de Lleida, pel Patronat de Promoció Econòmica, és importantíssim. El conveni que signarem avui és l'escenari idoni per donar a conèixer el treball que vam iniciar la tardor del 2019, quan ben just arribàvem a aquesta casa i que ha esdevingut el projecte estratègic per a la transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran, que compta amb l'aval europeu i, com podeu veure, amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Les comarques de Lleida necessiten un canvi de model econòmic. El necessitem si volem que els nostres fills i filles tinguin oportunitats per quedar-se a viure aquí, per desenvolupar-se a nivell laboral i professional, per continuar gaudint d'un nivell de qualitat de vida tan preuada en aquests moments, en un entorn pròsper, amb teixit econòmic i productiu dinàmic, capaç de donar resposta a les seves aspiracions. Una transformació que les comarques lleidatanes ja reclamaven ja fa temps, però que, esclar, malauradament, amb la situació de pandèmia que tenim i amb la crisi que es ve al darrere, malauradament, encara fa més necessari que puguem encarar-ho amb força i amb possibilitats. Creiem en les fortaleses i les capacitats del territori i tenim tots els ingredients per esdevenir un territori referent en el model que està impulsant ara, tant a nivell europeu com a nivell mundial. Ens trobem, doncs, davant d'una oportunitat històrica en la que també els territoris rurals tenen una gran part la clau d'aquest nou model, ja que som un valor emergent a una Europa que nosaltres hem de saber aprofitar. En aquest sentit, volem esdevenir un territori basat en un model d'economia verda, circular i altament digitalitzada, que reforci sectors estratègics, com l'agroalimentari, i que alhora afavoreixi l'aparició de sectors emergents de nous models de negoci capaços de retenir i capturar talent. Per això, amb aquesta voluntat, en primer lloc, creiem que és fonamental teixir complicitats entre les pròpies institucions i entre aquestes i la ciutadania, perquè aquesta transformació només la podem dur a terme si treballem junts i hem de començar per les institucions i sumar després la societat civil en un camí que sabem que serà llarg, però que hem d'emprendre sí o sí. I per aquesta raó és que la Diputació de Lleida, a través del Patronat de Promoció Econòmica, liderarà aquest projecte i ho farà juntament amb el grup promotor, amb el qual s'ha consensuat aquest model econòmic de futur que està format per les entitats de suport a promoció econòmica vinculades a la Diputació de Lleida, juntament amb la Universitat de Lleida, el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, el Parc Científic i Tecnològic Agroalimentari de Lleida, la Federació de Cooperatives Agràries de Catalunya, la Cambra de Comerç, l'IRTA, la Comunitat General de Regants dels Canals d'Urgells, així com també diversos ajuntaments de la demarcació, entre ells la Paeria. Aquest era un primer lloc, però en un segon lloc no n'hi ha prou que anem tots junts, sinó que, a més, hem de ser capaços de posar a disposició del territori les eines i els recursos necessaris per fer efectiva aquesta transformació, com és el cas d'allò que fem avui, l'Oficina Tècnica de Transformació, que constituïm amb la signatura d'aquest conveni. El projecte estratègic per a la transformació econòmica de les terres de Lleida, Pirineu i Aran s'ha dissenyat en una base metodològica innovadora i pionera a casa nostra, alineada amb la voluntat europea d'impulsar agendes compartides per la sostenibilitat i el canvi social, que contribueixin a desenvolupar respostes innovadores més eficaces per als reptes del territori i assolir ambiciosos objectius que s'ha marcat la Unió Europea per a aquests anys vinents. Aquest projecte, doncs, té un escenari temporal, són uns 8 anys, dividit en dues fases. La primera, fins l'any 22, en la qual s'articula un model de governança i els instruments de gestió del projecte, com aquesta oficina tècnica, i també els grups de treball que anirem creant. De fet, ja n'hem creat un i n'anirem creant més. I una segona fase fins al 2027, en el qual es faran efectiu aquests projectes. Aquest canvi estratègic serà possible gràcies a un pressupost de 17.700.000 euros per la primera fase, que donaran cobertura total a prop de 30 iniciatives i projectes impulsats per part dels membres del grup promotor i dels quals la Diputació participa en un 40% del total del pressupost, amb projectes propis o bé cofinançats, que s'han incorporat pel seu potencial impacte
en la transformació o bé que s'han dissenyat específicament per crear l'entorn favorable a la transformació de les nostres terres. Fins a la data d'avui ja s'han identificat 7 oportunitats que constitueixen prioritats de treball d'aquesta agenda compartida. Aquestes línies prioritàries es basen en posar en valor diferents aspectes de la realitat, de la nostra realitat, la més propera, però per tal de fer-les rendibles o convertir-les en una font de negoci. La primera de totes és la valorització de la matèria orgànica. La primera d'aquestes oportunitats que hem identificat és justament la valoració de la matèria orgànica disponible a través d'un nou teixit industrial que serveixi per reforçar sectors com l'agroalimentari i el dels serveis. Una segona seria la millora de les cadenes alimentàries per tal de fer-les més resilients, competitives i eficients. La tercera seria valoritzar els serveis mediambientals per reforçar un model turístic lligat a l'oci, al lleure i la cultura i que estigui vinculat a la riquesa natural. Un quart aspecte, una quarta oportunitat, és la valoració dels boscos per generar nous models de negoci en l'àmbit agroforestal. La cinquena, i especialment, és la digitalització. Les noves tecnologies obren un ventall d'oportunitats i és per aquesta raó que ja s'ha creat el grup de treball per la digitalització, el qual ja treballa per impulsar la creació a Lleida d'un hub d'innovació digital per al sector alimentari i forestal de Catalunya. També de la implantació del 5G, que també és una realitat en aquests moments. De fet, a la ciutat de Lleida, demà mateix la Diputació participarà en la presentació de l'àrea 5G de Lleida, a la Seu Vella, en la qual ja té els primers resultats que tenim d'aquest grup de treball que hem generat. Un sisè punt és l'ocupació verda, formació i capacitació per respondre a les necessitats del nou model i, finalment, l'eficàcia energètica i generació d'energies renovables per fer possible un model energètic just, descentralitzat i generador de valor pel territori. Els projectes, programes i actuacions que haguem de fer possibles per materialitzar aquestes i altres oportunitats que siguem capaços d'identificar de manera col·lectiva han de guiar l'orientació dels recursos i els esforços durant els propers anys. Avui, doncs, iniciem un camí llarg i ambiciós que transformarà econòmicament el territori de Lleida, Pirineu i Aran. Una oficina tècnica de transformació econòmica, una agenda compartida, uns grups de treball, uns hubs, uns objectius, tot d'elements que definiran l'esdevenir del nostre territori. Avui comença el futur i amb la signatura d'aquest conveni, les institucions, començant per aquesta Diputació, ens hi comprometem de forma activa. Moltes gràcies. Dit això, és tot un plaer avui donar-li la paraula a la delegada del govern a Brussel·les, Meritxell Serret. Endavant, Meritxell. Molt bon dia a tothom. Primer de tot, salutacions, saludar a l'il·lustríssim Joan Talarn, evidentment també a l'honorable vicepresident Pere Aragonès, a l'honorable consellera i amiga Teresa Jordà i també al senyor Ramon Ferrer, delegat del govern. Moltes gràcies, president Joan, per aquesta introducció i sobretot pel que estem celebrant avui aquí i per convidar-me a fer part també d'aquest acte de presentació i de signatura d'aquest conveni per tirar endavant un projecte que el propi nom ho diu, un projecte estratègic i de transformació per visualitzar i per donar futur a les generacions presents i futures d'aquestes terres de Lleida, del Pirineu i de l'Aran. Per tant, pots netejar si apagueu el micro. Si no ens farem mal. Cap problema. Gràcies. Per tant, enhorabona i felicitats per la iniciativa, una iniciativa que és pionera, una iniciativa que vol ser capdavantera a nivell europeu, com molt bé deia el president, i que està perfectament alineada amb el que són les grans estratègies que s'ha marcat la Unió Europea pel nou proper període, pels propers anys, i que està també d'acord amb aquells objectius de desenvolupament sostenible que va marcar l'Agenda 2030 de Nacions Unides i que el que pretenem és impulsar un desenvolupament sostenible pensant en les persones d'avui, de les persones del futur, per buscar aquesta qualitat de vida, per donar aquesta projecció als projectes de vida de cadascun de nosaltres. Com deia, la Unió Europea està preparant-se per fer front a aquests reptes globals i sobretot ara en el context de la Covid, d'aquesta pandèmia que ens està afectant a tots i cadascun de nosaltres, visquem on visquem, i es vol fer aquesta recuperació d'aquesta crisi i enfocar aquest futur fent el que se'n diuen 3 grans transicions, la transició verda, la transició digital i la transició demogràfica.
I en aquestes transicions hem d'aconseguir bona part del que s'apunta en aquest projecte de transformació, impulsar aquestes energies netes, renovables, acostades, de generació distribuïda al territori, que permeten ser molt més eficients i ser de nou una economia competitiva però sostenible a llarg termini. Impulsar totes aquestes competències digitals, que les ocupacions presents i futures estiguin plenament adaptades al nou món digital i a la intel·ligència artificial que cada vegada està més present en el nostre dia a dia. Fomentar aquesta societat que ja és intercultural, que ja és diversa i que, a més, té reptes, com és l'envelliment de la població i que en les zones rurals afecta especialment. Per tant, també impulsar tota una agenda rural perquè els territoris, que és aquesta dicotomia entre urbanitat i ruralitat, cada cop sigui més harmonitzada i, sobretot, el que és també evident a les terres de Lleida i del Pirineu de l'Aran, que l'alimentació, la biodiversitat, el medi natural siguin eixos centrals en aquest desenvolupament. Aquí, a nivell europeu, s'impulsa el que ja coneixeu com el Pacte Verd, amb diferents estratègies, de la granja a la taula, de biodiversitat, el Pla d'Economia Circular i també de digitalització o agenda rural, tot un seguit d'estratègies que, com deia, van absolutament alineades amb les polítiques i les iniciatives i el que preveu aquest propi pla de transformació. I en els propers setmanes i mesos s'han d'acabar de concretar tots aquests fons europeus del marc financer plurianual 21-27, però també d'aquest nou instrument que es diu el paquet de recuperació del Next Generation EU, que amb les diferents eines, la PAC, els fons FEDER, els fons d'innovació de l'Horizon Europe o els que van més adreçats a empreses del Invest EU han d'ajudar i han de ser també una pota, un suport al desenvolupament d'aquest pla de transformació. Però, com bé deia el president, jo crec que el que hem de destacar sobretot d'aquest projecte, el que el fa ser innovador, el que el fa ser pioner i sobretot que li donarà garanties d'èxit és la seva governança, aquesta governança compartida, aquesta governança que és transversal i que permet que hi participi l'administració, els agents de recerca i desenvolupament, el que és l'acadèmia, el coneixement, també les empreses, els emprenedors del territori, els propis ciutadans, usuaris, consumidors i, sobretot, tenint en compte el territori, el medi natural, els seus recursos naturals, que són la base present i futura del seu desenvolupament. Per tant, enhorabona per aquest projecte, amb aquest objectiu que dèiem de transformació per avançar cap a una economia que té realment en compte les persones, que té realment en compte la seva sostenibilitat present i futura, que busca la qualitat de vida i aquesta igualtat entre tots i que es basa en una sostenibilitat, en una visió present, però pensant en les generacions futures per al final aconseguir aquest objectiu d'arrelar l'economia al territori, d'arrelar les persones i que puguin desenvolupar el seu projecte de vida. Des de la Unió Europea necessiten projectes, pioners, motors que ajudin a fer aquestes transformacions, que donin una visió de realitat a aquest objectiu comú i Lleida amb aquest projecte no només en pot ser un exemple, sinó que en pot ser una referència a nivell europeu. I des d'aquí, des de la delegació del Govern davant de la Unió Europea, ens teniu a disposició per ajudar-vos i per estar al costat d'aquest projecte i de tota la gent de les terres de Lleida, del Pirineu i de l'Aran per aconseguir aquest desenvolupament sostenible i pel futur de tots. Moltes gràcies, enhorabona de nou per aquest projecte i que l'èxit d'avui d'aquest acte es reflecteixi en els propers anys de desenvolupament d'aquest projecte. Moltes gràcies. I ara he de donar la paraula a l'honorable consellera Teresa Jordà. Moltes gràcies, molt bon dia a totes i a tots. Hi ha coses bones a la vida, encara que ens sembli en moments com els que vivim que no. Una d'elles sempre és que et doni la paraula la Meritxell Serret, encara que sigui des de Brussel·les. Gràcies, delegada. Està molt bé. Sí, senyor, gràcies. Molt bon dia a totes i a tots. Deia, estic, deixeu-m'ho dir així, extremadament contenta i feliç. Avui és un dia important, Fa mesos que treballem de valent des del departament que tinc l'honor d'encapçalar i també des del conjunt del govern, com no pot ser d'altra manera, en totes les mesures de transformació del món rural i el sector agroalimentari pels propers anys. Mesures que, com s'ha dit, com ens ha dit també el president de la Diputació,
ens han d'enfortir, ens han de permetre sortir més forts, més resilients, més preparats de la crisi provocada per aquesta Covid, responent, òbviament, als reptes que són claus, com el de la transició ecològica, que ens recordava ara la delegada, o el de la transformació digital. I treballem de valent. Vam presentar el mes de juny 10 projectes transformadors pels propers anys per un import de 3.000 milions d'euros que han de facilitar la transformació d'aquest sector tan imprescindible pel país, que és el sector primari. Però deia que estic també molt contenta perquè avui ho aterrem. Això ho aterrem d'alguna manera, no? I ho fem al territori, a les Terres de Lleida, on el sector primari és determinant, és extremadament important. I ho aterrem, com no podia ser d'altra manera, ajuntant esforços. Ho aterrem treballant plegats amb aquest conveni aquí a la Diputació de Lleida, que ens ha de permetre donar el millor de cada una de les administracions per implementar aquestes mesures transformadores de manera conjunta i fer-ho més musculats, fer-ho, evidentment, més forts. Així doncs, permeteu-me també dos agraïments en genèric. El primer al vicepresident Aragonès, gràcies també al president de la Diputació. Crec que avui estem donant, i no vull que sembli pedant, però és així, una lliçó d'eficiència, d'estalvi de recursos estructurals. Donem un exemple també de coordinació i de suma de talent entre les administracions, bàsicament per assolir uns objectius compartits en aquests moments en què tots aquests valors són extremadament necessaris. La pandèmia de la Covid-19 ha generat una crisi sense precedent arreu del món, que ha posat en evidència també moltes febleses i debilitats i també alhora contradiccions del nostre sistema econòmic i també del nostre sistema social. De fet, vivim un moment de canvis que són importants perquè la capacitat de resiliència i també alhora d'adaptabilitat a la resposta de reconstrucció econòmica que ara adopti cada territori serà, sens dubte, un factor determinant a l'hora d'afrontar els grans reptes de la nostra societat, com, per exemple, l'emergència climàtica, l'envelliment de la població o, per què no dir-ho, importantíssim també, la revolució digital. Quan se superi la crisi sanitària, que ho farem, l'economia i la societat hauran canviat. Europa ha d'abordar els reptes de la transició verda i de la transició digital per esdevenir una economia moderna, una economia eficient en l'ús dels recursos i, a més, que sigui alhora competitiva. Per això, la línia de l'Agenda 2030 i de les prioritats establertes per la Comissió Europea per als propers anys, com el Pacte Verd Europeu o la transició digital, les polítiques de recerca, les polítiques d'innovació i de desenvolupament territorial s'han d'orientar, com ens deia també la Meritxell, cap a la sostenibilitat en un sentit ampli. Sostenibilitat ben entesa, sostenibilitat social, sostenibilitat econòmica i sostenibilitat també ambiental, mitjançant un enfocament transformador i alhora basat en principis com el treball col·laboratiu, avui n'és un exemple, el valor compartit, la circularitat en la manera de consumir, de produir, les polítiques responsables orientades a donar resposta als reptes de la societat i alhora també a contribuir en una societat més sostenible i, com dèiem al principi, més resilient. En aquest context, o és en aquest context que el Govern de la Generalitat va aprovar aquest Pla de Reactivació Econòmica i Protecció Social per donar suport a les transformacions, a les necessitats de la nostra societat i molt especialment aquelles relacionades també en el món rural i en el món agroalimentari. El Departament, com deia, impulsem aquests 10 grans projectes per aquest import de 3.000 milions d'euros que han de facilitar la transformació de l'economia de la demarcació de Lleida. Aquests projectes es basen en aprofitar els recursos del territori i alhora també el coneixement per construir un nou escenari, un escenari de futur que ens ha de permetre fer un salt en moltes coses. Coneixement, transformació digital, millorar la sostenibilitat, reduir, òbviament, l'impacte dels models productius, impulsar l'economia, qualitat de vida a les zones rurals i apropar el món rural al sector agroalimentari. I tot plegat, sobretot, apropar-ho al ciutadà. A la demarcació de Lleida, i vaig acabant, en els últims anys els actors del territori han impulsat una agenda compartida per impulsar la transformació econòmica de la Plana de Lleida, del Pirineu i també de l'Aran cap a l'economia verda i digitalitzada, que ha tingut finançament FEDER, com s'ha recordat. El 2019 la Diputació va agafar el lideratge i això va permetre que la iniciativa esdevingui una agenda per tota la demarcació de Lleida. Aquesta iniciativa és, val a dir-ho, de referència al nostre país, a Catalunya i a Europa.
i un exemple de com els fons europeus poden contribuir a generar dinàmiques de col·laboració entre els agents del territori per identificar cap a on volem avançar. Una visió extremadament compartida per identificar també les oportunitats i els obstacles alhora, perquè sempre hi ha oportunitats i hi ha obstacles, però en definitiva facilitar avançar en la direcció desitjada i impulsar actuacions, val a dir-ho, extremadament transformadores. I en aquest marc es planteja aquest conveni de col·laboració entre Vicepresidència, el departament que tinc l'honor d'encapçalar i la Diputació de Lleida. Impulsar aquesta agenda compartida ens permetrà, sens dubte, alinear esforços i actuacions dels diversos actors compromesos amb la transformació del model actual de producció i consum del territori en un model basat en la bioeconomia. És un repte complex, no és fàcil. Ara en parlàvem fa una estona amb el president de la Diputació i deia ho hem fet tan gros que serà complicat, però ho farem, evidentment. Serà complex perquè implica diferents actors del territori. S'ha dit administracions públiques, universitats, centres de recerca, tecnològics, empreses, petits productors, associacions. En definitiva, la cogovernança republicana. Tot ho hem de fer plegats, si no, no té cap mena de sentit i sobretot comptant amb la gent del territori. Però, en fi, hi som, hi serem per un cap i, sens dubte, ens en sortirem. Volem, i ara sí que acabo, que aquest conveni que s'assigna ara i aquí sigui la llavor, i estem convençuts que ho serà, d'una nova manera de treballar, d'una nova forma de treballar i de fer polítiques que ens permetin afrontar amb èxit els reptes que tenim pels propers anys. El que fem avui, el que fem aquí, ha de servir, sens dubte, d'inspiració i de referència per a altres territoris. Jo no en tinc cap dubte que ho serà. Necessitem visions, eines i recursos compartits per sortir més forts de tot plegat i, com deia la delegada, fer que les terres de Lleida, del Pirineu i de l'Aran siguin una referència, que ja ho són, però ho siguin encara més, d'aquest país. Moltes gràcies i enhorabona. Molt bon dia. Sí. Molt bon dia a totes i a tots, president de la Diputació, honorable consellera, delegat del Govern, diputats de la Diputació de Lleida. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en ple procés de pandèmia, amb les dificultats en les que hi ha, però per acompanyar-nos en la presentació d'aquest conveni, d'aquesta oficina tècnica, que és un pas important. Fa uns mesos, en ple procés de desconfinament, vaig tenir l'oportunitat de fer una conferència virtual organitzada per la Cambra de Comerç de Lleida sobre la crisi provocada per la Covid-19 i com havíem d'encarar la reconstrucció. I en aquell marc vam començar a parlar de com podíem començar a sortir d'aquesta crisi social i econòmica provocada per la Covid-19. Una sortida que ha de ser en visió de futur, que no només ha d'atendre l'emergència immediata per la recuperació de l'activitat en els sectors més afectats, sinó també que ha de ser un procés de transformació i canvi de l'economia del país. I en aquest sentit, el Govern de Catalunya hem estat treballant, hem estat fent els deures i el passat mes de juliol vam presentar el Pla per a la Reactivació Econòmica i la Protecció Social, en el qual volem aconseguir 31.700 milions d'euros d'inversió que ja estem començant a mobilitzar i que fins al 2032 han de servir per implementar els 4 eixos estratègics d'aquest pla que entronquen plenament amb l'Agenda 2030, amb el Pacte Verd Europeu i amb el Pla Next Generation EU, per tant, amb el Fons de Reactivació Econòmica Europeu. Aquests 4 eixos, més un de caràcter transversal, no són altres que donar un paper central a l'economia per la vida, una aposta clara per la digitalització, culminar la transició ecològica, també avançar cap a la societat del coneixement per aconseguir un país modern, avançat i en constant progrés. A partir d'aquests 4 eixos hem estat treballant en 20 projectes estratègics, 20 projectes tractors que han de ser les bases d'aquesta nova prosperitat. Amb aquesta visió global del país,
per ambiciosa que sigui, creiem que no és completa si no tenim al costat una gran aliança amb les administracions, amb els sectors d'iniciativa social, amb els centres de recerca, amb les universitats, perquè aquest sigui un autèntic pla de país. Per això, convenis com el d'avui són una molt bona notícia, perquè indubtablement afavoreixen la col·laboració entre institucions amb una clara voluntat d'impulsar aquesta transformació. Sortir-nos d'aquesta crisi, però no només recuperant l'activitat, sinó transformant l'activitat. I aquesta és la clara voluntat que les terres de Lleida, del Pirineu i de l'Aran aprofitin al màxim totes les seves potencialitats. Fins ara ho hem estat fent també amb l'estratègia RIS3CAT i amb el cofinançament FEDER, donant suport a iniciatives molt i molt diverses. I en aquest sentit, en els darrers 3 anys, jo vull agrair que a totes les comarques de la demarcació de Lleida s'ha impulsat aquesta agenda compartida. Aquest 2019 la Diputació va prendre el lideratge i això va permetre que la iniciativa de la transformació econòmica esdevingués una agenda compartida pel conjunt de les comarques lleidatanes i en aquest sentit tota aquesta experiència ha d'anar més enllà i amb el pas que fem avui posem les bases per anar més enllà, com altres passos que seguiran, com l'anunci del laboratori 5G, que demà es presentarà conjuntament amb el conseller de Polítiques Digitals i que ha de donar eines per avançar en aquesta transformació econòmica del territori. Per això avui, des del Govern de Catalunya, celebrem que se signi aquest conveni, que ho faci sota l'aixopluc d'un grup promotor, on es troben els principals agents econòmics i socials de les comarques de Lleida. Ha de ser una iniciativa de referència per a altres territoris de Catalunya per convertir aquesta situació de crisi en una oportunitat de canvi. No estem en una època de canvi, sinó en un canvi d'època i, per tant, hem de redoblar tots els esforços necessaris per fer que aquest pla d'inversions públiques que tindrem l'oportunitat de tenir més gran de la història de Catalunya serveixi per construir un país millor. I el nostre compromís és fer d'aquest pla de reactivació un autèntic pla de país amb voluntat de sumar, que sigui àmpliament compartit i només es pot fer enfortint la cultura de la col·laboració. Per tant, moltes gràcies a totes les institucions que fan possible això, molta sort i tota l'energia per als que els hi correspondrà també estar en el dia a dia i a peu d'oficina tècnica fent la feina i esperem que aquest acte d'avui, aquest pas que fem avui, sigui un exemple també per a altres territoris del país i estic convençut que així ho serà col·laborant entre tots. Moltes gràcies i molt bon dia a tothom. Passem al torn de preguntes. Per raons purament logístiques, el vicepresident aragonès a les 11 s'ha de connectar a una reunió de l'Euroregió. Us demanaria que les primeres preguntes les pugueu concentrar amb el vicepresident aragonès i després ja podreu preguntar tant a la consellera Teresa Jordà com al president Talar. Disculpeu, però tenim l'assemblea de l'Euroregió en què fem el traspàs de presidència de Balears a Occitània i és imprescindible que hi participi. Jo volia preguntar sobre els 10 projectes, però ja ho faré en un altre context de la consellera Jordà. Pel que fa a vostè, vicepresident, m'agradaria saber 2 qüestions que afecten el dia d'avui. Una d'elles és si el Ministeri de Sanitat, a través del ministre Illa, els ha passat aquest esborrany sobre decretar toc de queda, sobretot en les àrees on hi ha més incidència de la Covid, entre les quals s'hi troba Catalunya, i si han manifestat alguna cosa, si s'han posat en contacte, si n'han parlat i quina és l'opinió del govern en aquest sentit. I d'altra banda, vostè ahir en seu parlamentària va dir que si calia augmentar aquests 40 milions d'ajudes al sector de l'hostaleria ho farien. M'agradaria saber si han tingut temps, encara que sigui a menys de 24 hores, de parlar-ne, d'on podrien sortir aquestes ajudes i si anirien en aquesta direcció. Gràcies. Molt bé, pel que fa respecte a la possibilitat d'un toc de queda, se'ns ha manifestat per part del Ministeri de Sanitat la voluntat de posar a discussió avui a la tarda en el Consell Interterritorial de Salut, en el que hi participa per part de la Generalitat la consellera Vergés, se'ns ha manifestat la voluntat del Ministeri de posar-ho a discussió. Nosaltres sempre hem dit que no podem descartar cap eina i que no podem descartar cap mesura. També diem que en aquests moments estem implantant unes mesures que vam prendre la setmana passada, que són unes mesures molt estrictes, que són de les més estrictes que s'estan produint a nivell de l'Estat,
que s'han produït a altres llocs d'Europa i que, per tant, creiem que ara és el moment de prioritzar aquestes mesures. Si hi ha qualsevol altra eina que es posa sobre la taula, considerem que sempre el que s'ha de treballar és perquè la decisió última de mesures sanitàries es prengui des de l'autoritat sanitària, que a Catalunya és la Generalitat. Per tant, més enllà del que avui posi sobre la taula el Ministeri, les decisions sobre aquesta mesura, toc de queda, o sobre qualsevol altra mesura, per implantar-les a Catalunya haurà de ser de la Generalitat, més enllà de les eines que pugui posar el govern espanyol des de tipus jurídic. Pel que fa a les ajudes als sectors que han vist suspesa la seva activitat per aquestes restriccions, hem dit des del principi que si cal les ampliarem. El dimarts el govern va aprovar les ajudes. Aquesta mateixa setmana han d'estar ja en marxa tots els tràmits perquè es puguin demanar i s'ampliaran si el nombre de sol·licituds supera la capacitat d'aquests 40 milions, els ampliarem si hi ha més sol·licituds que no pas diners disponibles i, evidentment, la setmana vinent es compliran 15 dies de les mesures i, per tant, serà un moment des del punt de vista sanitari per veure quines es modifiquen, quines continuen i si se n'han de treure algunes o posar-ne de noves. I en funció d'això faríem també un nou paquet d'ajudes perquè la nostra voluntat és a una restricció una mesura de suport, a una altra restricció una altra mesura de suport. Sí, vicepresident, bon dia. President, volia comentar-li també avui a Catalunya Ràdio han entrevistat el doctor Oriol Mitjà. Ha fet referència que el president Torra li havia ofert entrar al govern en rang de conseller temporal, per fer-se càrrec de salut i que vostè, podríem dir, entre cometes, l'hauria vetat, que no hauria estat d'acord. M'agradaria una mica la seva reacció sobre això. Miri, des del primer moment el govern de Catalunya ha estat treballant, tot el govern, amb el president Torra al davant, amb la consellera de Salut, evidentment en l'àmbit del seu departament, sense descans davant d'una pandèmia que ha necessitat l'ajuda de tots i la col·laboració de tots. I, per tant, sempre hem basat les nostres decisions en criteris científics, en els criteris dels científics del propi Departament de Salut, dels metges del Departament de Salut, també d'assessors externs, evidentment del doctor Mitjà i d'altres assessors amb els que hem pogut compartir. I, per tant, la nostra voluntat sempre ha estat aprofitar l'expertesa. I dit això, nosaltres estem centrats ara en aquesta segona onada i, per tant, tot el que puguin ser debats d'origen polític o d'equilibris polítics, escolti'm, ara nosaltres estem centrats precisament en les mesures i, per tant, aquí és on em centraré perquè crec que és on hem de dedicar el nostre temps i esforços, valorant sempre la professionalitat de tots els experts del país que, evidentment, volem seguir comptant amb ells per prendre les mesures més adequades. Disculpi, abans ha fet referència que les sol·licituds a l'hora d'atorgar ajudes al sector de la restauració, per una banda, que superin els fons disponibles, de l'altra, la possible continuïtat de restriccions. S'han de donar una de les dues o s'han de donar les dues perquè s'ampliïn les ajudes? No, amb una de les dues n'hi ha prou. Hola, bon dia. Jo li volia preguntar perquè els alcaldes del Baix Segrià, que són aquests 7 pobles que ja van patir un segon confinament molt més dur, estan reclamant que es puguin obrir els bars al 50% amb una limitació de grups a 4 persones per evitar precisament per la seva proximitat amb la franja de Ponent que hi hagi desplaçaments cap a l'Aragó, d'anada i tornar, que això suposaria també més contagis cap a les pròpies poblacions del Segrià. Han enviat una carta al Procicat, no sé quina opinió té el govern, si els facilitarà durant aquest període almenys de 15 dies fins divendres la setmana que ve que obrin els bars i restaurants, que és la seva demanda. Miri, les mesures que prenem no són per caprici, no són arbitràries, són per evitar riscos de contagi. Si ara el que fem és permetre a 1, a 6, a 10 o a 15 pobles de Catalunya excepcionar-se d'aquestes mesures, el que estarem fent és situar més risc de contagi en aquests municipis. Per tant, no ho farem, no hi haurà excepcions, no hi haurà excepcions. I, per tant, precisament, però no hi haurà excepcions no perquè no vulguem ajudar l'economia d'aquests municipis, sinó que no hi haurà excepcions perquè si permetéssim que hi haguessin 6 municipis del Segrià que fossin els únics de Catalunya que poguessin tenir totes aquestes activitats obertes, s'hi concentraria tanta gent
que augmentaria el risc de contagi, sobretot en aquests municipis. Per tant, són mesures per protegir la salut, no són mesures arbitràries o polítiques per limitar l'activitat. Sí? Hi ha alguna... No? Gràcies i disculpeu, però hem d'anar... Sí. El conseller d'Interior s'ha manifestat ja, voldria també saber la seva opinió. Què creu quin ha de ser el futur a partir d'ara de l'exmajor Trapero? La meva opinió serà la del conseller d'Interior. Per tant, em remeto a les paraules del conseller d'Interior i, per tant, qualsevol decisió sobre aquest àmbit correspon al conseller d'Interior i, evidentment, comptarà amb el meu suport. En tot cas, se li farà una oferta, per dir-ho així, per la seva restitució al cos. Insisteixo, em remeto al que ha dit el conseller d'Interior i, per tant, la decisió que prengui el conseller d'Interior al respecte comptarà amb el meu suport, com totes les decisions de tots els consellers del govern. I, evidentment, qualsevol decisió es comparteix, s'explica en el si del govern i sempre, evidentment, el que és la proposta del conseller competent és la que jo hi donaré suport. Sí? Gràcies i gràcies a tots per adaptar-vos les preguntes a l'agenda. Gràcies. Si teniu alguna pregunta per la consellera Teresa Jordà, a veure. Bon dia. No sé si la pregunta és directament a vostè, consellera. M'agradaria que ens poguessin donar alguns dels exemples d'aquests 10 projectes que compten amb aquests 3.000 milions d'euros per fer-nos una idea de què significa això per al sector primari aquí a les Terres de Lleida. Gràcies. Sí. Aquests 3.000 milions, diem 3.000 milions, penseu que tot plegat forma part del paquet d'aquest fons de reestructuració i de protecció social que vam presentar, diguéssim, en tot el govern, però aquests 10 són exclusius del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Són 10 projectes transformadors, evidentment que s'emparen en el mateix paraigua que avui hem parlat, evidentment amb les diferents estratègies i les agendes europees, com no pot ser d'altra manera, i nosaltres en diem projectes de transformació i de reactivació del sector primari. Aquests 10 projectes els vam presentar ja, els vam fer públics, però en qualsevol cas, per fer-vos-en un breu resum, doncs n'hi ha des de la implementació dels circuits curts en la comercialització, aquest és important, aquí hi ha un paquet també de digitalització, com us podeu imaginar, això la pandèmia ens va donar moltíssimes pistes i malgrat que ja hi treballàvem, doncs evidentment els circuits curts són una oportunitat pels petits productors, com no pot ser d'altra manera, com la pandèmia ens ha ensenyat. Tenim temes de regadiu. Ara justament anirem al canal d'Urgell, també per explicar-ho de manera més profunda. Aquí hi ha un paquet important, si no m'equivoco, que deu voltar els 1.400 milions d'euros, bàsicament pel canal d'Urgell i d'altres. Però en qualsevol cas el paquet gros és per la modernització del canal d'Urgell, que vull recordar que ja estem tirant endavant 4 projectes, perquè segurament acabarem el 2021, perquè el 2022 ja puguem posar en reg unes 10.000 hectàrees. Hi ha un paquet, òbviament, de digitalització, com no pot ser d'altra manera. N'hi ha un exclusiu pel que nosaltres anomenem cohesió territorial. N'hi ha un per noves oportunitats de negoci al territori, perquè el que busquem és dinamitzar, com no pot ser d'altra manera, el territori. Són les dues vocacions. És a dir, al final són 10 projectes que us podem detallar de manera molt més precisa. Evidentment, repeteixo, malgrat que ja vàrem explicar, però com qualsevol cas aguanten 2 paraigües, el de la cohesió territorial i el del sector agroalimentari. I la bona notícia és que al final els hauríem de ser capaços d'aquests 3.000 milions, podríem dir que 2.000 milions s'haurien de desenvolupar i haurien de tenir efectes en el territori en els propers 5 anys, 2021, 2025, 2026. És a dir, que això per nosaltres és important perquè podem fer un pas de gegant en tots aquells projectes de transformació que ja des de l'època de la companya Meritxell Serret ja s'estaven forjant i treballant des de la conselleria. Sí, Txell? Disculpi, parlaven vostès de
si no recordo malament, parlo de memòria, 17 milions i... Per a qui la vulgui respondre. 17 milions i mig per la primera fase fins a 2022, si ho he entès bé? Sí. I la implementació anys posteriors. Què paguen aquests 17 milions si no és la implementació de projectes? Què cobreixen aquests? També comencen a pagar la implantació d'aquests 30 projectes dels que parlàvem ja. O sigui, a més de crear tota la infraestructura, aquesta infraestructura tècnica de la que parlàvem necessària, de la qual avui en tenim en primer moment ja a l'oficina tècnica, doncs el que és el desenvolupament inicial, que ja veurem després quins resultats té. Ara arrenquem la màquina i veurem fins on podem arribar. Era important poder fer la Diputació de Lleida té un pla estratègic de transformació del territori. Per fer aquest pla, ho he dit clarament, primer necessitem que anem tots junts, perquè si no, no serà possible, totes les institucions, però després hi ha una altra pota importantíssima, que és que aquestes institucions tinguem unes eines per poder treballar, per poder detectar aquestes oportunitats que tenim al territori. I justament han de servir per detectar oportunitats i començar-les a fer treballar, aquestes oportunitats, perquè donin resultats. D'aquestes oportunitats ja n'hem dit 7 ja de bàsiques, inicials, però evidentment poden anar augmentant a mesura que anem detectant oportunitats. Gràcies. No hi ha cap més pregunta? Sí? Sí, consellera, m'agradaria si ens pots fer una valoració de com s'està dibuixant la nova PAC després de l'acord que hi ha hagut aquesta setmana amb els 27 membres de la Unió Europea. I com veu també les demandes des dels agricultors catalans que volen que s'aprofiti una mica l'autonomia que tindran els estats per fer alguns canvis que afavoreixin, no? Doncs mira, justament has donat el clau, diguéssim, si m'ho permets. Després de la reunió dels diferents ministres d'Agricultura que es va celebrar el passat dimarts, també val a dir que allà s'han arribat a uns acords, però que aquests acords estan subjectes també a la interpretació, deixeu-m'ho dir així, de cada un dels estats membres, que evidentment nosaltres, respecte a l'estat espanyol, també pendents d'aquesta interpretació. Dit això, també recordar que tot plegat ha de passar pel Parlament Europeu i que aleshores aquí també estem treballant, com no pot ser d'altra manera, i ja ho estàvem fent prèvia a la reunió d'aquest dimarts, amb els nostres eurodiputats, perquè tot plegat el Parlament Europeu, a través d'esmenes, ha de fer-hi o ha de dir-hi molt. Ha de dir-hi molt. Dit això, home, estem molt amatents i ho estem acabant d'analitzar, perquè permeteu-me dir que tot plegat encara hem de treure-hi una mica la punta, no? Però en qualsevol cas, clar, el nou període de la PAC serà un període diferent al que estàvem acostumats, és a dir, aquí tot el que coneixíem pel primer pilar i tot el que estava, diguéssim, sota el paraigua del PDR, ara formarà part d'un sol pla estratègic. Aquest pla estratègic, teòricament, el definirà l'Estat membre i aquí és on nosaltres, una vegada més, reivindiquem la territorialització dels plans estratègics, com no pot ser d'altra manera. Nosaltres som aquells que diem que en volem 17, perquè cada territori té la seva idiosincràsia, cada territori té les seves realitats. Només al nostre país, diguéssim, que n'hi ha moltes de realitats, és a dir, que en aquest cas sí. I també el que fem és acabar de muscular i encara més al costat d'aquell pacte que vàrem aconseguir fer amb les organitzacions agràries i en aquest cas també amb la Federació de Cooperatives del país on, repeteixo, demanàvem la territorialització i també dels plans estratègics i en aquest cas la regionalització dels fons, que per nosaltres és determinant. Però ara estem a l'expectativa, diguéssim, perquè la realitat serà segurament una mica diferent. La idea d'imposar, per dir-ho d'alguna manera, un llindar mínim d'ingressos agraris per poder cobrar, per poder tenir accés a les ajudes públiques, que això ho reclamen organitzacions agràries, com ho veieu? Bueno, això nosaltres ho estem discutint en el si del Consejo, diguéssim, amb la resta de territoris de l'Estat i no està extremadament definit. Hem de veure què vol dir, exactament, perquè evidentment aquí ens donen molts inputs i aquests inputs al final no ens donen la lletra petita i el que hem de veure exactament és això, com es planteja i exactament què vol dir. És a dir, que nosaltres fins que no sapiguem exactament quina és exactament l'opinió, en aquest cas, i què representa a l'hora d'interpretar-ho per l'estat espanyol,
no podem dir massa res, però en qualsevol cas totes les decisions, com no pot ser d'altra manera que des del Departament donem respecte a la nova política agrària comuna, ho farem, com sempre, de la mà de la taula agrària, que és el bé suprem de les organitzacions agràries del país i escoltant, com no pot ser d'altra manera, el sector. Sí? Si no hi ha més preguntes, agrair-vos les preguntes als periodistes, sobretot a les persones que ens han estat escoltant, i voldria acabar avui, si tenim un record, per un expresident d'aquesta casa, en Ramon Companys, que malauradament ens ha deixat. Ramon, descansa en pau. Moltes gràcies.